Bueno, òbviament tocats, no? Perquè a ningú no ens agrada perdre i menys després del partit que vam fer contra Osasuna, que veníem amb ganes de fer-ho bé. Estem tocats, però també amb ganes de refer-nos, de fer un bon partit aquest cap de setmana i d'intentar canviar i de millorar el que vam fallar al partit contra el Celta. Què és el que va fallar? No sé si és una cosa puntual o què és el que heu parlat aquesta setmana. Bueno, jo crec que no vam saber demostrar al camp el que vam treballar durant la setmana, crec que no vam fer les coses bé, òbviament, i crec que també ells van fer un bon partit, on els hi sortia tot i una mescla, una barreja de tot això va fer que perdéssim el partit. Pau, encara queda molt, evidentment, queden moltes jornades, però no sé si et dona la sensació que s'estan començant a perdre massa oportunitats. Tampoc s'està tan lluny del cap de la classificació, però no sé si et dona aquesta sensació. Bueno, òbviament ja hem tingut oportunitats, no, per retallar distància. Encara queda molt, però sí, òbviament, tot el que no sumis et va perjudicant, t'obliga a guanyar les pròximes jornades. Jo soc optimista, bueno, tot l'equip som optimista, confiem en que ho podrem treure i res, intentar aquests punts que no hem sumat, intentar sumar-los en les pròximes jornades. Pau, demanar-te una mica a títol particular. Al principi no comptaves gaire, ara sembla que els últims partits ja estàs entrant. Una miqueta com t'hi veus, com t'estàs veient? Bueno, jo em sento bé, sí que és veritat que les primeres jornades no participava molt, ara aquest últim mes sí que he tingut més participació, però bueno, al final és una feina que, per el que em pertoca a mi, intentar treballar cada dia i després la decisió és del míster de si jugo o no. Ganes de fer-t'ho forat, suposo, no? Perquè la competència és dura amb el Jesús. Sí, òbviament, tots volem jugar, Jesús és un gran jugador i em porto molt bé amb ell i res, ja et dic, al final la decisió és del míster, jo la meva feina és vindre aquí, entrenar, intentar fer el millor possible i intentar millorar per donar-li motius al míster per poder jugar. Després de la derrota al camp del Celta, res més important que tancar l'any natural guanyant a la Morevieta. Sí, com he comentat abans, tenim ganes de refer-nos, a sobre juguem aquí al nostre camp, amb la nostra gent, i tenim ganes de fer-ho bé, de fer un partit com el que vam fer contra Osasuna, inclús contra Cartagena, que vam perdre però vam jugar molt bé, i tenim ganes de demostrar i que som capaços de fer bons partits. Pau, l'última, ja saps que per aquestes dates sempre aprofitem per demanar-ho. Un desig de cara al 2025? Bueno, òbviament, pujar amb l'equip, no? És l'objectiu meu i crec que de tot l'equip i res, treballarem per fer-ho i a veure si ho podem aconseguir. I jugar una mica més, suposo, també, no? Bueno, això, com he comentat abans, és una decisió del míster, jo vinc aquí, intento fer el millor possible i que a partir d'aquí el míster decideixi.